Hola, què tal? Bona tarda. Els Mossos d'Esquadra continuen amb les investigacions per localitzar a Terrassa el propietari d'un vehicle teòricament abandonat al carrer amb 352 kg de xix. Els fets es remunten a inicis de mes quan la policia va rebre l'avís d'un veí alertant que un home amb una actuació sospitosa havia abandonat un vehicle de grans dimensions a la plaça del segle XX. En el seu interior, els agents van trobar la droga, la droga amagada sota una manta. Ampliem detalls, serà després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dimarts, que és el sumari. Creu Roja i l'Ajuntament estan coordinant un servei d'acompanyament per a les eleccions al Parlament Europeu d'aquest diumenge. L'objectiu és facilitar el vot a les persones amb mobilitat reduïda. 10 jugadors terrassencs estan convocats a la selecció espanyola masculina d'hoquei herba per disputar el Campionat del Món. La competició començarà el 31 de maig a la ciutat holandesa de l'Aia. <fixi> Els FETS, Charango, Chenoa i el duo Dinámico són algunes de les formacions que actuaran per la Festa Major. L'oferta musical vol satisfer les inquietuds i preferències de gran part de la ciutadania. La policia investiga la procedència de més de 300 kg de xix que van aparèixer en un vehicle aparcat a la plaça del segle XX, a Terrassa. Sembla ser que el turisme havia estat prèviament abandonat en aquest punt de la via pública. L'avís el va donar un veí que va veure una actuació sospitosa per part del conductor. Els Mossos d'Esquadra continuen amb les investigacions per localitzar el propietari del vehicle trobat amb 352 kg d'aixís. Els fets succeïen el passat 3 de maig quan els agents de la policia de la Generalitat de la comissaria de Terrassa, que estaven efectuant un control policial a l'accés a la zona centre de la ciutat, rebien l'avís que un home havia abandonat un vehicle de grans dimensions en una zona propera. Immediatament, els agents s'adreçaven cap als carrers adjacents fins a trobar el vehicle en qüestió. Seguidament, els Mossos localitzaven un monovolum negre estacionat a la plaça Segle XX. A l'interior del cotxe, posteriorment traslladat a comissaria, els agents van trobar els més de 350 quilos de droga, disposats en 11 fardells sota d'una manta i amb un valor de mercat de més de 2 milions d'euros. Les primeres investigacions realitzades han permès esbrinar que el titular del vehicle és un home. Malgrat això, encara no ha estat localitzat. Canviem de tema. L'Hospital Mútua de Terrassa ha convocat el 20è Premi d'Infermeria amb el lema Nous temps, nous reptes. S'han presentat 25 treballs de temes diversos i de totes les unitats del centre sanitari i també de l'Hospital de Martorell. A motiu de les dues dècades de la trajectòria del certamen, s'ha editat un vídeo i s'ha elaborat una exposició. Reivindicar el paper de la professió d'infermeria apostant per la recerca aplicada a la qualitat, la humanitat i el servei a les persones. Amb aquest objectiu va néixer fa 20 anys el Premi d'Infermeria Mutua Terrassa. Des del 95 fins ara s'han anat sumant totes les unitats de l'hospital i s'ha incorporat Martorell. Amb motiu de la celebració d'aquestes dues dècades del certamen s'ha elaborat un vídeo commemoratiu i també una exposició retrospectiva. És un petit resum eh, de el que ha anat passant en aquests 20 anys de Premi d'Infermeria, no? els treballs que s'han presentat, hi ha alguna imatge, no hi poden ser totes, hi alguna imatge, es veuen els treballs que han guanyat. La regidora de Salut, Josefina Soler, en la inauguració ha parlat de la necessitat d'estimular i millorar els equips humans del sector sanitari, però ha assenyalat que les retallades han fet retrocedir els estàndards de qualitat. En el cas de la infermeria, després d'un esforç continuat i jo diria que històric, no hem arribat encara als estàndards europeus i ja estem començant a retrocedir. Per exemple, en llocs de treball la qual cosa porta un índex d'atur desconegut des de fa molts anys, o en estabilitat laboral i en salaris o en polítiques de conciliació, per no parlar dels fenòmens com la migració dels professionals a altres països. En aquesta edició, que porta com a lema nous temps, nous reptes, s'han presentat 25 treballs amb temes tan diversos com els efectes de l'estimulació sonora sobre la demència, un estudi sobre el consum de drogues i salut sexual en la població adolescent, o les rondes de seguretat com a mesura per a prevenir les caigudes en pacients hospitalitzats. Els guanyadors es coneixeran aquesta tarda. mútua Terrassa commemora també així el Dia Internacional de la Infermeria. Recordin que aquest diumenge hi ha eleccions al Parlament Europeu. Doncs bé, Creu Roja i Ajuntament impulsen un servei d'acompanyament per poder anar a votar aquest diumenge. Un cop més s'adreça a persones amb problemes de mobilitat. El servei funcionarà des de les 9 del matí fins a la 1 de la tarda i de 4 a 8 del vespre. La sol·licitud de l'acompanyament es pot fer fins dimecres, dia 21, a l'oficina local de Creu Roja. Creu Rosi, i l'Ajuntament coordinen un servei per al pròxim diumenge dia de les eleccions al Parlament Europeu. L'objectiu és facilitar el vot a les persones amb mobilitat reduïda. Un cop més hi haurà un servei d'acompanyament perquè les persones amb problemes de mobilitat puguin anar a votar al col·legi electoral que els hi pertoqui. L'Ajuntament vol facilitar l'accés al dret de vot a tots els ciutadans de Terrassa que no tinguin mitjans propis per desplaçar-se fins al col·legi electoral. Els 12 voluntaris que posa Creu Roja s'encarregaran d'acompanyar les persones que hagin sol·licitat el servei. L'oficina local de l'entitat solidària posa a disposició de forma gratuïta un vehicle adaptat i una ambulància. El servei funcionarà de 9 a 1 del migdia i de 4 a 8 de la tarda. Per sol·licitar l'acompanyament es pot fer fins dimecres 21 a l'oficina local de Creu Roja. Els sol·licitants rebran la confirmació i l'horari de recollida i tornada dos dies abans. També es pot sol·licitar el mateix dia de les eleccions, però queda subjecte a la disponibilitat dels recursos. Creu Rosa recorda que per poder votar cal portar el DNI, el passaport o la targeta censal. El barri de Can Anglada ha acollit aquest dissabte el sisè mercat d'intercanvi de terrassa organitzat pel Servei de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics. Durant quatre hores, els veïns del barri i també tots els ciutadans en general han pogut participar en aquest mercat d'intercanvi que ha tingut lloc a l'Avinguda de Barcelona, davant mateix del centre cívic municipal Montserrat Roig. La regidora de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics, Lluïsa Melgares, ha estat present en aquest mercat que, després de sis edicions, es pot considerar com a totalment consolidat. Sabadell ha signat un conveni amb l'Escola d'Aeronàutica Vilanova per oferir un curs en manteniment d'aeronaus. Es tracta d'una formació conjunta entre la mateixa escola i el Parc Aeronàutic de Sabadell. Es tracta de 800 hores, la meitat de les quals es fan a l'aeroport de Sabadell. L'escola de formació aeronàutica de Vilanova ha tingut el darrer curs acadèmic més demanda d'alumnes per fer pràctiques i contractes que estudiants disponibles, un fet que s'ha donat per primera vegada i que segons afirmen suposa el reconeixement a nivell estatal de la formació acadèmica que ofereix aquesta escola vilanovina. El Consell Assessor, creat l'any passat i que dona assessorament tècnic durant el curs, ha permès que les principals companyies del sector coneguin directament l'escola, ajudant també a la inserció laboral dels alumnes. L'EFAP continuarà oferint el proper curs a Vilanova la formació acadèmica en manteniment d'aeronaus, però a més, fruit d'un conveni amb la Fundació Parc Aeronàutic de Catalunya de Sabadell, també s'oferirà per segon any un curs preparatori de menor grau acadèmic. Seran 800 hores, la meitat de les quals es fan a l'aeroport de Sabadell i que inclouran també com a novetat un mòdul en manteniment d'ultralleugers al cap i a la fi, crec jo, tant des de l'IMET com des de la Fundació, el que pretenem és donar formació i ocupabilitat a la gent jove. Per tant, doncs, obrir la possibilitat a un nou sector perquè aquests nanos acabin trobant feina, crec doncs, que és la nostra raó d'aquest conveni. La inserció laboral dels titulats a l'EFAP abans de la crisi era del 100% i l'any passat es situava en torn al 65%. Enguany ja es confirma que aquesta xifra augmentarà. L'alcalde Jordi Ballart i la regidora de Solidaritat, Josefina Soler, han rebut aquest dilluns a l'Ajuntament la Junta d'Oncolliga, encapçalada pel seu president Joaquim Gil. En la trobada, la Fundació Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica ha fet entrega de la memòria de l'activitat de l'entitat durant el 2013 i també ha presentat les activitats que es faran aquest 2014. Precisament, divendres passat, Oncolliga va organitzar el dia de recaptació de la Fundació. A l'espera de tenir el recompte final, la Junta espera haver recollit, si fa no fa, el mateix que l'any passat, uns 32.000 euros. Oncolliga és una fundació per a l'atenció psicosocial a persones amb càncer i als seus familiars. I més coses, la plaça Vella ha estat escenari aquest dissabte de la festa de la comerç just organitzada per Alternativa 3 Intermont Oxfam l'Associació Catequa i també Mont Solidari. La festa compta també amb la col·laboració de la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa. El segon dissabte de maig se celebren més de 50 països el Dia Mundial del Comerç Just. En aquesta ocasió el cacau ha estat el protagonista. El cacau és un aliment que serveix com a exemple de les injustícies i abusos que s'amaguen darrere de... de molts dels productes que consumim de manera quotidiana. Aquesta activitat ha donat el tret de sortida a la campanya del mes del comerç just. La plantilla de Pan Rico decidirà dimecres si manté la vaga. El jutge ha donat la raó a l'empresa i ha avalat la immensa majoria d'acomiadaments previstos per la direcció de l'empresa. Després de set mesos de vaga, els treballadors votaran demà si posen fi a les aturades. La sentència de l'Audiència Nacional estableix que els 154 acomiadaments de la planta Vallesana per als anys 2013 i 2014 estan plenament justificats. Va ser precisament l'expedient de regulació d'ocupació en què es van fixar aquests acomiadaments el que va portar els treballadors a iniciar una vaga indefinida l'octubre de l'any passat. Reunits en assemblea, els treballadors s'han donat dos dies més per decidir si aixequen l'aturada. Es un barapalo no la esperabas por ahí. Estábamos convencidos que iban Ha salido despidos nulos, porque el expediente era nulo, y la verdad que no ha sido así. Ni... Está claro que es todo política lo que hay aquí, porque había motivos para que fuera nula, pero bueno, por lo menos improcedente, cosa que no ha sido así, pero no nos vamos a rendir. Que no han metido un, un pelotazo eh, al resto de trabajadores, no a, solamente a Panricos, sino al resto de trabajadores. Els treballadors volen assessorar-se per saber quines conseqüències legals tindria el fet de mantenir la vaga i si es presenta un recurs al Tribunal Suprem. Moment ja per la informació esportiva. Finalment seran 10 els jugadors terracencs que han estat seleccionats per Espanya per participar en el campionat del món d'hoquei sobre herba que comença a finals d'aquest mes de maig a Holanda. La selecció marxa cap a terres holandeses aquest mateix dijous, on seguirà la preparació abans de l'inici de la competició. La selecció espanyola masculina d'Uca i Herba està preparada per fer un bon paper al Campionat del Món, que començarà el 31 de maig a l'A i a Holanda. El seleccionador Salva Indurain ja ha tancat la llista de 18 jugadors per aquest torneig i 10 d'ells són terrassencs. El porter Quico Cortés, Vicent Ruiz i Edi són els tres representants del Club Agara mentre que de l'Atlètic hi viatja Marcellers. Els altres 6 jugadors agarencs són els germans Ramon i David Alegre i Xavi Llaonar, del Polo, Sergi Enrique, del Royal Daring, i Santi Freixa i Recoliba, de l'Àmsterdam. Ha quedat descartat el davanter de la gara, Eduard Bos. Espanya, que s'ha emportat al Quatre Nacions a Barcelona, s'ha conjurat per arribar fins a les semifinals del Mundial, ja que l'últim cop que ho va aconseguir va ser el 2006, quan es va penjar la medalla de bronze. Jo penso que hem de lluitar per entrar a semifinals. Uh, no entrar a semifinals seria un fracàs? Uh, no ho sé, no ho sé. Potser sí. El que sí que seria un fracàs, n'estic convençudíssim, és que no tinguéssim opcions fins a l'últim dia, que no lluitéssim fins al final. Això seria un fracàs. Penso que és un error pensar en les semifinals. És a dir, és un objectiu, nosaltres el tenim allà, però no podem treballar dient arribem, arribem a semifinals. Hem de treballar dient el dia 31 ens toca a Inglaterra. La nostra feina i els resultats que tenim d'aquests partits ens posarà o no a semifinals. Espanya farà el seu debut contra Anglaterra per enfrontar-se posteriorment a Austràlia. Aquests dos partits seran clau en les seves aspiracions de medalla. Índia, Bèlgica i Malàisia són els altres tres rivals del seu grup, els candidats al títol, els de sempre. Holanda juga a casa, Austràlia sempre dona molta guerra fins a l'últim dia i Alemanya, que et diré d'Alemanya, no? Dos, les últimes vegades, campió olímpic, el, les dues últimes copes del món, campió del món, sempre està allà, tenim de veure com competeix com Espanya, no? La selecció marxarà cap a Holanda aquest dijous per continuar la seva preparació per al torneig. Divendres ja disputarà un amistós amb la selecció anfitriona per enfrontar-se també a Corea i Argentina. Bé, després de la informació d'hoquei herba a la d'hoquei patins, perquè l'equip femení d'hoquei patins de l'esfèric no ha resolt en atac i encaixa la derrota a casa contra el Palau de Plegamans. Dos gols en tres minuts, en el segon temps va acabar donant la victòria a les visitants. Amb aquest resultat, amb aquesta derrota, l'equip a Gerenc perd un lloc a la classificació i ara és vuitè. L'esfèric va perdre dissabte contra el cinquè classificat al Palau de Plegamans per 0-3 en partit endarrerit corresponent a la 22a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. Un cop més la falta de punteria en atac va condemnar el conjunt agrenc dirigit en aquest partit per Kevin Rodríguez, entrenador del primer equip masculí. La portera de l'esfèric, Noelia de la Penya, va salvar més d'un gol amb les seves intervencions, però no va poder fer res davant d'un ràpid contracop del Palau que als 5 minuts feia el 0 a 1 mitjançant Elisabet Gurri. De la Penya va evitar que l'avantatge s'eixamplés encara més abans del descans, amb una doble aturada en una falta directa visitant. En el segon temps, l'equip de Miquel Busquets va sentenciar amb tres efectius minuts de cara a porteria, amb dos gols de Laura Puigdueta i Berta Busquets. La derrota li costa un lloc a la classificació a l'esfèric, que ara és vuitè. Dissabte tornarà a jugar a casa rebent el desè classificat, l'Igualada. I no ens podem oblidar del Terrassa. El Terrassa Futbol Club posa en marxa un autocar pels aficionats per anar a Linares de cara a afrontar el partit de tornada de la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la segona divisió B. El preu del viatge és de 35 euros. Els tiquets ja es poden comprar a les oficines del club a partir d'aquest dimarts a la tarda. L'horari d'atenció al públic de dimecres fins a dissabte serà des de les 10 del matí fins a la 1 de la tarda i de 4 de la tarda a 9 de la nit. Fins dissabte es pot comprar el tiquet, només eh, si s'omplen les places mínimes, el club durà a terme el viatge. L'horari de sortida serà la mitjanit de diumenge a l'estadi olímpic. El preu de les entrades per als aficionats del Terrassa al municipal de Linarejos és de 10 euros després de l'acord al que van arribar els dos clubs. I acabarem, acabarem els esports amb la recepció que ha tingut lloc aquest diumenge a l'Ajuntament, seu de la sisena trobada dels 100 cims de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, un acte organitzat pel Centre Excursionista de Terrassa. En aquesta trobada s'han reconegut els federats que han completat el repte dels 100 cims més característics de Catalunya durant el 2013, com per exemple els socis del Centre Excursionista de Terrassa, Jordi Camón, Florenci Oliveres i Imma Plat. Alguns d'ells fins i tot han fet eh, aquesta ascensió per partida doble. És el cas de grenc Marcel Puig també del Club Agrenc. Després d'aquest reconeixement, que no té cap esperit competitiu, aquests excursionistes, com no podia ser d'una altra manera, han fet una excursió pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Cent Cims és una iniciativa excursionista, esportiva, però sobretot és una iniciativa de país, crec. No? Són cent cims de Catalunya, són cent cims que no representen eh, només de manera exclusiva reptes esportius importants, sinó que la, la funció bàsica d'aquesta iniciativa de cent cims és donar a conèixer el nostre país. Que És una activitat que no és competitiva. Eh? Avui dia, que estem en una societat competitiva, doncs fer els cent cims doncs, pots tenir tot el temps del món, que és el que fem nosaltres quan sortim a la muntanya, a gaudir-la, i això ens facilita doncs, poder lo fer quan vulguem. N'hi no? ha gent que ho ha fet en un any, és un repte personal, però avui dia, com insisteixo, com tot el tema de competició, doncs, poder lo fer així és una satisfacció. Hem de parlar de la Festa Major de Terrassa, dels preparatius i dels noms dels artistes, músics i grups que actuaran en aquesta Festa Major d'enguany. Xenoa, el duo i els pets actuaran al Parc dels Catalans per la festa major d'enguany. La plaça nova s'omplirà dels grans èxits del duo i la plaça nova del flamenc més innovador amb pitingo, xaranco i la troba. Confú portaran els ritmes més ballables. L'oferta musical de la Festa Major de Terrassa vol satisfer les inquietuds i preferències d'amplis sectors de ciutadans i programa les actuacions dels Pets, Charango, Xenoa o el Duo Dinàmico, entre molts altres. La nit de divendres arrencarà amb el grup Charango, una formació que atreu majoritàriament a un públic jove amb la seva proposta de reggae i ball barrejat amb ritmes llatins i mediterranis. Aquest grup ha estat una de les formacions revelació de l'any i porta la seva gira a la tempesta al Parc dels Catalans. La plaça nova acollirà la nit de gospel amb les formacions tons i sons, sinfònics i gospel vallès. A la plaça vella la troba Kung Fu portarà la cúmbia i la rumba més ballable. Dissabte l'escenari de la Plaça Nova acollirà una de les formacions més veteranes del panorama musical, el duo Dinámico. Ramon Arcusa i Manolo de la Calva faran un repàs a més de 50 anys de carrera amb els seus èxits i cançons més conegudes per a moltes generacions. L'Orquestra Salvatana s'encarregarà del ball de Revetlla a la Plaça Vella. Passada la mitjanit, la cantant Xenoa presentarà el seu nou disc Otra Direcció en un concert al Parc dels Catalans, on també recordarà alguns dels seus èxits més coneguts. I diumenge serà el torn dels grups San José, Xpifang i Se Atormenta una vecina a la plaça Vella. El singular i personal flamenc de Pitingo ocuparà la plaça Nova. Els Pets tancaran la proposta musical de diumenge al Parc dels Catalans. Els de Constantí estrenen l'Àrea Petita, l'últim disc després de tres anys de silenci. El grup més representatiu del rock català de la dècada dels 80 també farà un repàs als seus grans èxits a més de 20 anys de carrera musical. En una aposta per potenciar la música feta a la ciutat, l'Ajuntament està tancant el programa definitiu amb les propostes musicals més novedoses dels grups terrassens. Els Diables de Terrassa han celebrat aquest dissabte la 19a edició de la Diada de la Colla. A dos quarts de deu de la nit començava a la plaça Vella l'inici del correfoc organitzat pels mateixos Diables de Terrassa. A la plaça Vella li seguia el carrer Major, carrer de la Unió, Raval de Montserrat, plaça de la Font Trobada, carrer dels Gabatxons, per acabar amb la mateixa plaça Vella. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor de Cultura, Madeu Aguado, van assistir a la celebració de la Diada de la Colla dels Diables de Terrassa. amb el soroll dels petards i el foc. Tanquem edició. Fins aquí les notícies a Canal Terrassa Vallès. Poden seguir informats en aquesta mateixa cadena, també per la Ràdio Municipal de Terrassa, la 9.5.2 Ràdio, i per internet a terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.